Hola, què tal? Salutacions a tots i molt bona nit. Benvinguts una setmana més al programa d'avui dijous 6 d'agost. En els informatius del programa d'esta nit estarem en les visites del campament tant infantil com juvenil des de l'esplanada de Cija i es va despedir la regidora de joventut, Lola Verdeguer. Per altra banda, també varem assistir a la primera reunió del Consell Agrari Municipal en el Saló de Plens, des de Nou Govern. I en el mateix Saló de Plens també varem presenciar l'entrega del xec que es va recollir des de la carrera de Masia de Traver a tots els membres de l'associació de Ribadista. Allí va estar present l'alcalde de Ribarroja de Túria i el regidor d'Urbanitzacions. Per altra banda, també assistirem a l'exposició de pilota valenciana. Allí varem estar amb els membres de tot el club de pilota valenciana de Ribarroja de Túria, amb l'alcalde de Ribarroja de Túria i amb els regidors d'Esports i de Cultura. En els reportatges d'esta nit tindrem també un complet reportatge de l'escola d'estiu que ha tingut llarg durant tot el mes de juliol. Varem estar tant en el Segui Pérez Altés com les escoletes infantils Riu Turià, on han estat tots els xiquets realitzant activitats al llarg del matí. En esta visita també es va estar acompanyant el regidor d'Educació, Miquel Castillo. Per altra banda, també tindrem esta nit l'entrevista de l'alcalde de Ribarroja de Túria, Robert Raga, on el coneixerem més a fons i es parlarà de com han anat estos últims mesos com a alcalde en este nou equip de govern. I per últim passarem a veure el pregó de les festes de moros i cristians, però ara, com sempre, passarem amb els primers espais informatius de la nit. El passat dissabte 1 d'agost, els xiquets i les xiquetes dels campaments que organitza l'Ajuntament de Ribarroja de Túria varen ser puntuals a la cita d'eixida tant del campament infantil com del juvenil. Des de l'esplanada del CIG, la regidora de Joventut, Lola Verdeguer, va arropar amb la seva presència a tots els xiquets i familiars per a desitjar-los una bona estància. Carregats amb les seues maletes, motxilles i sacs de dormir i preparats per a passar una setmana junt als monitors, varen acomiadar-se dels seus familiars i immortalitzar el moment d'eixida amb moltíssimes fotografies entre grans i menuts. Tots els menors, acompanyats pels seus pares, esperaren a posar-se a punt per a pujar a l'autobús i emprendre el viatge fins als campaments corresponents a l'Arcón i Piles. Després de dir-nos adeu, amb cares d'alegria i felicitat, els xiquets i les xiquetes estan gaudint de totes les activitats d'oci i nàutiques. Anem a anar de campament al pantà de l'Arcón. No, i com és que tens ganes d'anar de campament? Què és el que aneu a fer? Què penses que va passar per allí? Pues anem a jugar en la piscina, a muntar a cavall, tirar en arc, de tot. Moltíssimes activitats d'oci, no? Tens ganes? Tens amics per a passar-te bé allí o vas a conèixer a nova gent? Sí, tinc amics i vaig a conèixer molta gent. És el primer any que vas de campament o ja has anat altre? El segon. O sigui que l'any passat t'ho passaries bé perquè repetixes, no? Sí. Molt bé, bueno, pues això, no? Per què la xiqueta repeteix en guany el campament? Li va agradar l'experiència de l'any passat i este any repeteix. Per als pares, què suposa? Un descanset per d'una setmaneta? Una preocupació? Què suposa? La mare la va tirar de menys. Bueno, que te passes molt bé i que disfrutes molt del campament de l'Ajuntament. Gràcies. Sí, tenim moltes ganes d'anar i esperem que ens ho passem el millor possible en el campament. Bueno, un campament d'una setmana que aneu a Cuenca. Què s'ha preparat en la motxilla? Què és el necessari per anar a un campament? Molta roba. I el sac de dormir que no falte i ja està, pràcticament és això. Sí, jo crec que el vam passar superbé. Per què voleu anar de campament? Per què aneu de campament? Per estar amb els amics i passar-lo bé,
És la primera vegada que aneu o ja veu anat més vegades? La primera vegada que vaig. I què t'han contat? És que ja han anat? Està molt xulo i anem a fer moltes activitats. Pues, avui dissabte se'n van als campaments d'Alarcón i a Piles, tant juvenils com infantils. I res, des de la regidoria de joventut es desitgem un bon viatge, que se ho passen tots molt bé. Van estar acompanyats de monitors, que es van a fer moltíssimes activitats. Els pares també tenen que desconnectar un poquet, van estar molt ben atesos. El dia 4 estarem l'alcalde, jo i vosaltres també, allí en ells. I res, desitjar-vos que se ho passen bomba. El dijous de vesprada es va celebrar la primera convocatòria del Consell Agrari Municipal celebrada en el Saló de Plens de l'Ajuntament de Riba-roja de Túria. En la reunió varen estar presents l'alcalde de Riba-roja de Túria i Seguretat Ciutadana, Robert Raga, el regidor d'Agricultura i portaveu de Compromís, Rafa Forgado, els portaveus d'Esquerra Unida, PP, Ciutadans i Riba-roja Pot, el cap de policia local, Alberto Jimeno, representants d'Espous i de la comunitat de regants i el tècnic de Medi Ambient. En l'ordre del dia es varen tractar temes importants per a l'agricultura i els serveis que presta. També es varen presentar el nou servei de patrulla Medi Ambient, Sostenibilitat i Medi Rural de la policia local per a guardar l'horta, els agricultors i el secà. És la primera convocatòria del Consell Agrari Municipal i el convoquem per diversos motius. Entre ells, bueno, conèixer els nous actors del Consell i representants, que són de tots els pobles, del sector agrari, els nous representants de l'Ajuntament, del Govern també, i bueno, se tracta d'un ordre del dia on anem a parlar de qüestions importants per a l'agricultura i per als serveis que presta l'agricultura. En primer lloc anem a parlar sobretot de les carreteres, que estan en una situació complexa, donant que les últimes pluges les havien fet totes pols, en el secà i en alguns llocs de regadió. I bueno, hem arreglat algunes, volem presentar-ho també, val? I també la preocupació nostra perquè tenim prou per arreglar i el futur que és asfaltar també. Doncs anem a fer una planificació de tot, consultar-ho, debatir-ho amb el Consell Agrari, establir prioritats i fer un pla de treball de 4 anys. També, per altra part, anem a parlar del nou servici de la policia local respecte al medi ambient, a la sostenibilitat i al medi rural, que és la nova patrulla que n'hi ha específica per a custodiar i guardar l'horta, estar al costat dels llauradors i el secà. I a més també a parlar de la campanya de garrofes, que ja es comença pràcticament i que tots els anys abans de que es comenci fort pues planifiquem un poc i ara en el Consell Agrari parlarem de quines partides, com s'han de manejar, i està la policia local, en fi, està en definitiva tots els representants i actors de futur d'aquest Consell. Després de la carrera Masia de Traver, Quique Moret Desafío Running, que va organitzar la comunitat de propietaris de Masia de Traver, la presidenta de l'urbanització, Josefa Mejías, i el president del club, Quique Moret, varen fer entrega a l'Associació de Discapacitat Ribadisc d'un xec amb valor de 1.100,23 euros davant de la presència de l'alcalde de Riba-roja de Túria, Robert Raga, i el regidor d'Urbanitzacions, Rafa Gómez. Raga va donar la benvinguda i va felicitar als membres de Ribadís i als seus familiars i va destacar la labor dels regidors d'Esports i Serveis Socials. Per a seva banda, Moret va destacar la participació econòmica de totes les empreses col·laboradores. I finalment, la presidenta de Masia de Traver va agrair l'esforç i el treball en equip per a poder aportar els trofeus i l'assegurança de responsabilitat civil en la carrera. Ha sigut un acte molt xulo que ve a reivindicar pues a l'associació Ribadís, que és una de les associacions més importants de discapacitats de Riba-roja, i que van participar fa poquet en la carrera solidària de Masia Traver, que organitzava la pròpia Masia Traver, la comunitat de propietaris, i també Quique Moret i el club de Quique Moret, que també organitzen sempre aquest tipus d'actes. Nosaltres estem contents, a més vam participar en la carrera tant Rafa com jo. Avui també vull reivindicar el paper de Rafa Gómez, el regidor de Serveis Socials, que no està avui, i de Lola d'Esports. I bueno, en definitiva, els protagonistes són ells, les seves famílies, i el que han fet és entregar un xec de 1.000 i pico euros que arrepegarem d'aquells que van participar i pagarem les inscripcions. Jo crec que és un tema molt interessant i ja que està sempre al costat d'aquells que més necessiten, són ells, no sols en actes com aquests, que també, perquè són actes solidaris, sinó des de les administracions. Nosaltres, de l'Ajuntament de Riba-roja,
tenim clar que una de les polítiques més importants per a l'Ajuntament és les polítiques socials, i dins d'això una part important és per als discapacitats, que n'hi ha de diferents graus i entitats. Per tant, en aquest sentit tindran sempre el recolzament de l'Ajuntament, del equip de govern i del poble de Riba-roja. Pues hace ya 9 años, por casualidades de la vida, fui vocal de deportes en la comunidad de propietarios. Y fui yo la que inició la primera carrera, la Volta a Peu, a Masia de Traves se llamaba. ¿Vale? Y ahora, casualmente, este año, pues me han... represento a la comunidad de propietarios, soy presidenta, y la verdad es que he entrado como presidenta hace 4 meses, entonces casi que lo he tenido que hacer en una semana frenética, pero como es para ellos, es que lo haces, se te olvida todos los esfuerzos y todo, y una satisfacción, sobre todo para todos los corredores de Masia y para todos, sobre todo para todos los vecinos, que son a los que represento. La verdad es que cada año se supera esta carrera, ¿no? Siempre viene muchísima gente. Sí, pero esto no es... Yo creo que se supera. Ha habido corredores, no sé si más o menos que el año pasado. Lo que sí que ha habido es trabajo en equipo y un objetivo común, que es optimizar al máximo todos los servicios, prescindir de todos los servicios que eran necesarios. Si no era un contador digital, pues es analógico, ¿sabes? Es que no, pero por lo menos hemos intentado, un céntimo que nos hemos ahorrado, sabemos dónde va destinado. Y eso es una satisfacción. Ese es el trabajo en equipo con Quique, ¿vale? Y con la Junta de Gobierno y sobre todo con los vecinos. Amb motiu del 25 aniversari del Club de Pilota Valenciana Riba-roja, el castell ha acollit l'exposició itinerant de la Diputació de València Faixa Roja, Faixa Blava, la Pilota Valenciana, en una de les sales de l'edifici comissariada pel director del Museu de la Pilota de Genovés, David Sarasol, on s'han exposat panells informatius, maquetes d'espais de xoc, cartelleria, documents històrics, diversos tipus de pilotes i utillatge, així com diversos audiovisuals. A l'acte d'inauguració varen assistir l'alcalde de Riba-roja de Túria, Robert Raga, la regidora d'Esports, Lola Verdeguer, i el regidor de Cultura, Miquel Castillo. Aquesta exposició es diu Faixa Roja, Faixa Blava, i és una exposició itinerant de Diputació. La Diputació fa una sèrie d'exposicions que els clubs o associacions poden sol·licitar, i nosaltres la vam sol·licitar aquest any, sobretot en motiu del 25 aniversari del Club de Pilota. Des del club tinc diversos integrants que ja havien vist l'exposició i ens comentaren que si podíem sol·licitar-la. I nada, nosaltres en el mes d'agost és quan més activitat tenim en el Trinquet i va ser l'únic mes que podia estar disponible l'exposició. I varen decidir dur-la en el mes d'agost. Llavors, així estarà durant tot el mes d'agost per a tots els veïns de Riba-roja que vulguin vindre a saber alguna cosa més de la pilota valenciana. Després de realitzar-se una foto de família dins de l'exposició, Robert Raga va felicitar al club pels èxits collits i pel seu aniversari i va destacar que hi ha que recolzar l'esport autòcton. I aprofito perquè ahir vaig felicitar al club de pilota perquè la modalitat d'escola i corda, ahir vam fer una partida espectacular. Estirem al Trinquet, tant la regidora d'Esports com jo, i la veritat és que vam disfrutar perquè al final 60-50 que quedaren i vam divertir moltíssim. Bé, nosaltres el que volem és recolzar el que volem i el que estem fent. Recolzar a un deport autòcton que sols existeix en la comunitat valenciana i que és el nostre deport mare, per tant, tant les diferents modalitats, galotxa, galotxeta, escola i corda, són molt intensives perquè la gent ho viu molt i crec que tots els poders públics valencians hem de recolzar-ho. Jo vull felicitar el club que tenim ací a Riba-roja per fer aquesta exposició, al president, a Santi, a tot el món, i jo invito els veïns de Riba-roja a que passin perquè hi ha coses molt curioses i que els tinguts coneguent aquest esport, jo el conec, n'hi ha coses que no les sabia i a llegir-les així han sigut molt curioses, com fan les pilotes, quin tipus de pilotes. En definitiva, la veritat que crec que és molt interessant, és un bon marc, és el castell, invitar el poble que vingui i que disfruti. Hi ha molts jugadors que jo he jugat contra ells en carrer i en trinquet, i això és el que més m'ha agradat. Ara, està tot molt bé. També l'explicació de les pilotes, la pilota de baqueta és una cosa que és un secret professional
que no ho saben tots, però el que ho sap se ho calla per ell. Pues en principi donar-vos l'enhorabona al club perquè és el seu 25 aniversari. L'exposició ha estat jo mirant-la i està molt completa. I res, m'agradaria que este deport se fomentara molt més perquè és cultura i és de València. I només dir-vos això, que l'enhorabona i molta sort. L'escola d'estiu de Riba-roja de Túria s'ha realitzat durant tot el mes de juliol. Nosaltres vam estar allí durant un matí per a veure com funcionava aquesta escola d'estiu integrada per moltíssims xiquets que han participat i han disfrutat de tot l'estiu amb totes les activitats que des d'allí els s'han oferit. Nosaltres vam estar un matí i també va estar present el regidor d'Educació, Miquel Castillo. Un estiu més, l'Ajuntament de Riba-roja de Túria, a través de la Regidoria d'Educació, va posar en marxa l'escola d'estiu que s'ha realitzat durant el mes de juliol en el CEI Pérez Altes i en les escoletes infantils Riu Túria. Enguany, l'escola d'estiu ha albergat a un total de 326 xiquets i xiquetes de 0 a 12 anys, repartits entre les dues escoles, on han continuat aprenent mitjançant activitats lúdiques diferents en les que han realitzat durant el període escolar. A més, enguany, es va obrir un període del 22 al 31 de juny per a poder conciliar la vida laboral i familiar. Continuant amb esta mateixa línia, l'escola d'estiu també va posar en marxa l'escola matinera, des de les 7 del matí fins a les 3 del migdia, amb serveis de transport i comedor. Jo soc Xavi, soc un soci de l'empresa nova que hem format, que es diu Riba-educa, que és una empresa molt jove, que acaba, de fet, fa molt poquet que està rodant. Este és el nostre primer treball, el nostre primer projecte, i estem molt il·lusionats. I, bueno, som una empresa que, a banda de que som gent jove, amb moltíssimes ganes de fer coses noves, també pues, tenim molts recursos mediambientals, artístics, manualitats, creativitats. Volem que els xiquets aprenguin moltes coses, però sense la necessitat de tindre algú damunt d'ells i tal, sinó simplement a través de xocs, a través d'activitats lúdiques, activitats que són molt, com dir-ho, molt diferents a lo que és una aula, ells aprenen i pràcticament ni se donen compte, del que estan aprenent. Pues que tot un repte no començarà així les escoletes perquè portareu infantil i primària, no? Sí, portem infantil i primària. S'ha preparat un plan específic també per a infantil com per a primària, perquè no se pot fer el mateix per a les edats. I res, la veritat que molt bé, la temàtica d'infantil són els continents, les cultures distintes que hi ha per el món, i en primària és un poquet més lliure, perquè tenim equip d'intel·ligència emocional, que també fan tallers per a augmentar l'autoestima, augmentar l'empatia, les comprensions, que tinguin un bon desenvolupament cara al futur. Que normalment en l'educació que tenim de normal, no, l'educació convencional, no tenim aquest tipus de tallers, que com, això el que fa és complementar l'educació que ja se dona en classe. I nosaltres pues, tenim un mes, pues, aprofitem aquest mes per a intentar que aprenguin aquestes coses que ja en vegades que no se diuen en classe. Heu supost aquest treball, aquest projecte, teniu pensat continuar en altres coses, en altres treballs? Tenim tantes coses al cap que no sé ni per on començar. ¿Vale? Tenim moltes coses, volem donar-li un poquet de vida al poble perquè jo sóc de tota la vida així del poble i sempre he vist que la gent jove ha estat un poquet, no vaig a dir maltractar, però sí que ha estat un poquet deixada a banda, no? De que el poble no ha tingut mai un moviment de gent jove que diga anem a fer coses per a la gent jove. I aleshores nosaltres hem plantejat això i volem fer tallers mediambientals per les vespraes, volem fer tallers de música urbana, volem fer moltíssimes coses, moltíssimes coses. I de fet ara quan acabem este mes, se sentarem un company i jo i a veure com fem tot el que volem fer, perquè a la banda la gent té moltes ganes de fer coses. I té molts projectes que volem fer amb nosaltres, perquè el tema de fer una empresa és un poquet engorrós, però clar, nosaltres ja tenim l'empresa i volem respaldar a totes aquestes persones que estan així, que diuen, no, jo tinc això i no tinc una oportunitat de fer-ho. Així els treballadors se les ha donat tota llibertat per a que facin la seva programació, els seus projectes, sense que ningú estigui darrere d'ells, i ha anat molt bé. La veritat que l'experiència és xulíssima.
molt guay. Lo que hago es breakdance para toda clase de edades, para los pequeñines, para que vayan pillando lo que es coordinación, movimiento, y van pillando pues fuerza, agilidad, equilibrio, todo. ¿Cómo cogen ellos este tipo de baile? Lo cogen muy bien, se divierten mucho, si lo ves ahora. muy bien está. Y además también es para que vayan cogiendo oído musical. Trabajan la mente porque tienen que pensar mucho en los movimientos, cadera, bueno, sí, hay muchas cosas aquí. Una, dos y tres. Yo tengo un novio. ¡Ay, qué calor que tengo! ¡Ay, qué calor que tengo! ¡Qué guapa soy! ¡Qué guapa soy! ¡Pero qué tipazo tengo! Esta actividad la hacemos todas las mañanas, es para despertarlos. Les cantamos canciones que se puedan mover, que se puedan divertir y ya está. Bueno, Rubén, a banda de cantar, ¿també feu algun tipus d'activitat després en ell? Sí, tenim una programació que toquem pues, medi ambient, xocs d'aigua, fem dinàmiques i xocs, manualitats i xocs tradicionals. Normalment intentem cada dia composar una temàtica, a part d'un fil conductor de pirates que duen durant tot el mes, i així per a que se divertisquen. Esta es la clase de 4 años, es la clase más pequeñita, y es donde tenemos que adaptar todo un poco más facilito, les tenemos que ayudar Sandra y yo mucho a ellos. Hoy estamos haciendo el taller de cocina y estamos haciendo chocobooms, que son unos bombones de chocolate. Entonces ahora están deshaciendo bizcocho, luego Sandra y yo haremos una mezcla de cacao y aceite, les daremos un poquito a cada uno y harán las bolitas, los pondremos en unos papelitos como las magdalenas y se lo llevarán a casa y así se lo enseñarán a los papis, ¿verdad? ¿Cómo os pasáis aquí? ¿Cómo estáis trabajando este mes? La verdad que yo me lo paso súper bien. Yo he estudiado educación infantil y para mí los niños son lo mejor y esto es un sueño para mí. Y la verdad que estoy disfrutando mucho de los niños. En principi la finalitat és que els xiquets se passen durant el mes de juliol o des que acaba l'escola el trànsit a la tranquil·litat absoluta de l'estiu, fent activitats lúdiques, d'aprenentatge, que d'alguna manera els facin veure l'educació o l'aprenentatge d'una manera diferent a la clàssica del dia a dia del col·legi. Per tant, és una miqueta el que vegin que l'educació també té altres formes de fer-se. Una manera també d'això, de passar el matí, des dels xiquets de 0 anys fins als xiquets més majorets, no? Perquè estan així en el Eres Altes i en les escoles de Riuturia, no? Exactament, sí. Diguem, el ventall d'edats que agafa va des de pràcticament el naixement des de les escoletes des de 0 fins a 12 anys. Uns estan així, estan en les altes i després també estan en més xicotets en les escoletes municipals, fent activitats cada un pues, centrades més en les seues capacitats, no? En les possibilitats de desenvolupament de cada un dels xiquets i xiquetes, evidentment. Bueno, parlarem això de diferents activitats, al capdavant de venim a Paqui hi ha moltíssims xiquets que també estan disfrutant de la beca, no? de la Diputé Beca. Sí, exactament, sí, bueno, exactament, n'hi han diguem, diferents professorat, per dir-ho així, un professorat que ve, diguem, d'alguna manera, parlat amb ells, contractat des de l'Ajuntament, i un professorat que ens aprofitem d'ells, valga la cosa, de manera que la Diputació ens proporciona uns més persones que venen de becàries i que d'alguna manera estan fent pràctiques, estan desenvolupant la seva professió o la seva futura professió en els xiquets. I jo crec que uns i altres estan passant-se molt bé. Que a banda dels becaris de la Diputé Beca, també enguany, per primera vegada, l'Ajuntament ha contractat una empreseta que es diu Ribaeduca amb tot el professorat
monitors de Riba Roja que estan encarregats de desenvolupar les activitats docents en els xiquets i que, com veureu, ara, a partir d'ara, pues, els xiquets ho estan passant molt bé amb ells. I, en fi, esperem que després la valoració global, tant d'ells com nostra, siga una meravella. De moment, està així tot de cine. La substància que fa olor i que té les propietats medicinals de la planta, ¿vale? És a dir, si jo me menjo una fulla d'herbabuena, no passa res, ¿vale? Però si jo me'n prenc una infusió d'herbabuena amb molta, ¿vale? Jo me la prenc i la substància que té la herbabuena me farà reacció al meu cos, perquè ja és suficient, ¿vale? Pues per exemple, el tomillo va molt bé per a la panxa, ¿vale? Va molt bé per a la panxa. La herbabuena, el romer, com havíem dit, per a la paella de tota la vida, ¿vale? I per a l'alent, també, per si hi ha algun tema d'alent. Així estem fent ara un taller de medi ambient, ¿vale? En el que tots els dies estan en Xavi i en Víctor, ¿vale? En un principi ara estan en primera hora, n'hi ha xiques que se'n van a natació, tenim xiques que estan fent deure, que estan fent brain dance, i en el taller de medi ambient el que intentem és que sàpiguen coses bàsiques de les plantes que tenim a la terra, no? Del Mediterrani, del poble, de plantes que estan en la muntanya, i que sàpiguen una altra funcionalitat que més allà d'anar esquivant-les per la muntanya i no pinjar-se en elles. I saber quines són medicinals, quines són per a les dents, quines són per a la panxa, quines són per a moltes altres funcions. Avui estan fent un mini taller de fer-se un mini jardinet, ¿vale? Per a dur-se a casa, i que van a fer els queixos per a que en casa puguem plantar tomillo, puguem plantar hierbabuena o puguem plantar romero. Sí, l'Ajuntament oferta l'escola d'estiu en el primer cicle i segon i primària. En total tenim un 375 alumnes, que, bueno, que és un mes de juliol un poc distingut, que és per passar-se-ho bé, indistintament pues, que s'organitzen activitats també, hàbits, rutines, que no cal oblidar encara així. Així en l'escola infantil, les 11:25, estan de 0 a 3 anyets, i com no pot faltar, com heu vist, el bany, el disfrute per l'aigua, i després pues, han fet activitats pues, molt d'alguna manera amenes, pues, sobretot treballar en goma eva, pintura de dits, fer collars, insertar, i bueno, sobretot activitats que els xiquets disfruten, se'ho passen bé, que és el més important durant aquest mes tan calorós de juliol. També varen visitar els més menudets, que s'ho passen d'allò més bé i es refresquen en les piscines, baix l'atenta mirada de les seues mestres. Durant tot el mes d'estiu, els menudets s'han banyat, han fet activitats i han gaudit de l'estiu, fent possible la conciliació de vida laboral i familiar. Ja han passat uns mesos des que s'ha format el nou equip de govern de l'Ajuntament de Riba-roja del Túria, i l'alcalde de Riba-roja de Túria, Robert Ragà, ens va obrir les portes del seu despatx per a que entrarem, s'assentarem en ell i li farem una sèrie de preguntes per a que vosaltres, els veïns de Riba-roja del Túria, coneguen millor qui és Robert Ragà. Robert és un xic que nasqué a Riba-roja, al carrer Bodeguetes de Riba-roja, on vivien pues, ma mare i mon pare, i carrer històric, per cert, i nascí un 9 del 4 d'abril de 1966. Nascí a casa, per tant, sóc d'aixòs que encara tingué la sort per a mi de néixer en el llit de la mare. La meva vida és una vida molt senzilla, per a mi apassionant, bueno, intensa, com sóc jo, i que m'ha fet bueno, pues, tenir moments molt bons i moments pues, no tan bons. Sóc una família molt humilde, mon pare ha sigut una gran part de la seva vida llevador, bueno, concretament horticultor, feia plantes, ma mare modista de casa, mare de casa, però que cosia tan bé. I bueno, molt de força anarem a la Universitat de Xest i començaré delineant. Que les coses no anaven massa bé, tampoc econòmicament en casa, no pugui no aguantar massa el tiró, i als 15-16 anys em posaria a treballar en l'horta amb un pare. I tinc uns amics entranyables, que conservo encara, que bueno, ja estic entrenant, en definitiva, pues, la veritat és que, bueno, com la vida ha passat, com qualsevol que va a cotxer de l'època,
I com us dic, en 16 anys m'incorporim un pare a l'horta, un negoci familiar, tenim un negoci d'horticultura i estic en ell vora 3 anys. En perspectiva, són els 3 anys que més intens i que més crec que després, sincerament. Un pare ha sigut un llibre, en el sentit de la persona i com a llaurador del que sabia. I després la vida m'ha dut per molts jocs. Ha sigut autònom, ha estat 3 anys patint ser autònom, perquè se patix, en la fotovoltaica i en empreses d'alarmes. També ha sigut empresari, ha sigut soci d'empreses, xicotetes empreses. I, per tant, la meva vida ha recorregut també ha estat en el sindicat, alguns anys. En definitiva, jo he sigut una persona que mai m'ha conformat amb el que m'ha agradat. Jo he fet una cosa i quan he pensat que altra cosa podia fer-la millor, doncs no m'ha buscat la vida i ho he fet. I ara passa un moment molt estable en la meva vida, molt assentat i, molta il·lusió, moltes ganes. Molt bé, tu ho has dit, en Cate de Ribarroja de Túria, en el que la gent va demanar un canvi i s'ha aconseguit aquest canvi, però quins aspectes són els que anem a veure modificats, diguem? Jo crec que, efectivament, la gent va votar el dia 24 i va decidir el que volia. I el que volia és que s'arribara a acords, a pactes, perquè ningú tingués una majoria absoluta. A partir d'ahir, què volia el poble? Doncs en els vots que va posar les urnes, es va demanar que pactaren en uns o en altres, però que pactaren sobretot el canvi. Per això les forces majoritàries dirien que el 80% són forces que tot demanaren canvi polític. Perquè vull recordar que no sols l'esquerra i el centre-esquerra, sinó també partits com Ciudadanos, demanar canvi polític. I això és molt bo, perquè va dir que hem de canviar el poble i per a canviar el poble i les polítiques hem de canviar també els polítics, que n'hi havia abans, però els polítics no. I per això aquest canvi se materialitza en les formes, en el fons, en quasi tot. Jo sempre dic que està l'urgent i l'important. L'urgent és el dia a dia, però l'important és dur a Ribarroja i als ciutadans de Ribarroja, perquè no té sentit, com a poble i sobretot a les persones, cap a un nou model xicotet, econòmic, que és un poble on es visca millor, es pugui respirar millor, es pugui passejar millor, tinguin millors serveis públics i sobretot, el més important, que la gent trobi ocupació. Que la gent que està passant mal en un ajuntament s'ajudi a viure un poc millor. Com estan anant aquestes primeres setmanes com a alcalde? Doncs estan anant molt bé. Molt intens en quant a... La gent sap que el Partit Popular ha governat 20 anys. I nosaltres és tota una experiència nova. 20 anys és l'etapa més gran democràtica que ha estat un partit governant i un alcalde, que ha sigut Francisco Tarazona. I per tant, per al bo i per al ruïn, s'ha actuat d'una manera. I ara, l'entrada ha sigut molt intensa. Primera, ha sigut intensa perquè la gent, els funcionaris de la casa, els empleats públics, què va passar? Jo recordo el primer dia quan vaig obrir la porta, la càrrega de la responsabilitat. I tot el món tenia inquietud, els ciutadans, perquè a veure què fan estos, els funcionaris, els empleats públics, a veure què passa així. I jo crec que l'adaptació ha sigut ràpida. Però jo crec que han normalitzat algunes coses. És molt important que han normalitzat tot. És a dir, que n'hi ha canvis, però no se pot fer antes de la negra i a l'esblanc. Els canvis mai són així. Les coses van graduals, se fan en coneixement i atacant ràpidament allò que creiem que no, diríem, s'ajusta, diríem, a la legalitat o a el que creiem nosaltres que hem d'anar en els termes legals. I això és el que hem fet. Hi ha gent que va ser i plora perquè la gent està passant-ho mal. Jo, per cert, quan plora i veig aixa la part que vaig a llevar allà, que m'han dit que val molts diners, molts diners, doncs la veritat que em quedo un poc fotut, perquè la gent està fotut, molta gent. Però és que et dona el carinyo. La gent de vegades no és el que fas, és atendre-la, però atendre-la de veres, no perquè t'has de preguntar un número, sinó que t'expliquen els seus problemes. Si té que plorar, que plore. Si té que riure, que riga. Però atendre-la. És molt important escoltar i atendre la gent. Jo m'he anat, ho sabem els que estan a la casa, a les 10, a les 11 de la nit, vinc a les 7 i mitja, i de vegades te'n vas fotut perquè escoltarà problemes de xiquets que no mengen quasi, de problemes serios, serios de persones. Estem a casa amb la càrrega emocional que toca, però saps que estàs fent les coses per a solventar això. Per exemple, hem obert un programa que ja venia d'abans, però que hem d'incrementar-lo i venim de nou, i que ningú no s'ha de dir res.
ja diu que muntar el corregiment tot i tenim 51 xiquets i xiquetes que ens a casa, que ningú té culpa de néixer així en la plaça, en el carrer Major, o en Ciutat Jardí, o en un barri que no té ni papà, això no té culpa als xiquets. Jo he nascut ahir i tinc que ajudar-los, i això és primordial. I quan em vas a casa, per les nits, cansat, perquè estava molt cansat, perquè jo sempre dic amb els meus xiquets, diuen, claro, si anaves a acabar, aquestes coses que diuen, però el tema no és acabar, només que acabar és fins inclús més alt. Quan te vas en el carrer, en el cap, en la càrrega emocional de gent que està passant mal, de problemes que hi ha hagut, d'empresaris que han tancat, d'autònoms, i quan t'acabes a bueno, i què hem fet per sobre la sort? I bueno, anem a fer el balanç. Bueno, doncs ja hem fet alguna cosa. Ja n'hi ha 51 xiquets que tots ells estan atesos. Ja n'hi ha unes escoles en marxa per discapacitats, que també existien abans, però que ja ve que tornar a posar-les. I nosaltres veníem pous. I quan te fas el balanç, bueno, molt bé, ja hem avançat, ja hem fet alguna cosa. I això és realment el bonic de la política i l'intens, és que és un camp totalment obert per a fer el que tu creus que has de fer. I que quan fas el balanç, te'n vas pensant si ho has fet millor o pitjor, però que sempre ha pogut ajudar la persona. Jo penso que deixa en poc el sentit també. Has parlat d'un dels projectes, no?, que sí que heu portat en marxa, però en quins projectes a curt pla se van a treballar des de l'equip de govern? Pues estem a tope, mira. La policia local ha fet dues noves seccions. Val? Una que és de proximitat i que està en un barri. Van estar matí d'esprat soles sense barri. Hi va haver un policia tots els dies de dilluns a divendres, en els comerços, en els fons, en la carrer, en definitiva, per a que la gent li conti els problemes al policia, que diga i que sigui al costat seu. I aquesta secció s'ha posat en marxa. I n'hi ha un altre també que he posat en marxa, que és la policia de medi ambient, sostenibilitat i medi rural. Que era molt important, medi ambient, sostenibilitat i medi rural. Impulsar tot el poble. I també està en marxa, per exemple. Hem posat tot en marxa un procés dels nostres empresaris i comerços de subvencions que s'ha pagat per a aquells que han contratat, i han contratat 33 persones més. 33 desocupats que ara estan treballant i que a més nou són indefinits i els ha donat la certificació per a cobrar des de 1.000 i pico euros per treballador fins a 4.000 els indefinits. I vinguin l'altre dia, i és un projecte que ve d'abans, des d'ara, que ha vingut, però l'han posat en marxa, ja tenen... El van presentar el projecte Arriba Activa, i ara van ser la gent que els nostres polígons industrials, que avui estan d'este matí, perquè estem netejant-nos tot, perquè estaven deixats de la mà de Déu. Mira, ahir van vindre el president de l'Associació d'Empresaris de Passeig Oló, acompanyat d'alguns empresaris. I em va traslladar que això no podia seguir així. Que Passeig Oló tenia que arribar-se. Que estaven disposats a invertir, però no en aquestes condicions com tenien estat. I que ens estaven governant, mi pare diu, que els atenguera. I se n'anen contents. I avui ja estaven 8 persones netejant tot allò. I anem incrementant. Perquè ens van prometre que van obrir empresa i que van a treballar gent del poble. Insistís. Ens van prometre que van a obrir empreses i noves. I va treballar gent del poble. I un poble industrial que no arriba al 4% són del poble. Tots els altres treballadors, escolta, ve per ells, són de València, de mig, l'altre de quart, nosaltres hem de treballar per desocupar el poble. Per tant, què et vull dir jo? Pues que aquests projectes a curt pla hi ha coses que ja són primordials. La nostra economia, els desocupats, el nostre entorn i el dia a dia dels nostres veïns. Això és el més important per als nostres. Bueno, i ara que sí que ja estàs més en marxa, més en els projectes, i com a veí de Ribarroja que eres, com definiries el teu poble, com definiries Ribarroja? La nostra situació és estratègica, això som tots. Estem a molt poc de València, tenim l'aeroport al costaret, tenim el port de València a 15 minuts, tenim la Nacional 3, que és l'artèria de Madrid, tot el que consumixen des de Madrid, pràcticament ve del port de València, perquè la gent se fa una idea, una gran part. Tenim el bypass, que és tot l'arc mediterrani, i ahir estem nosaltres ubicats. Per tant, tenim un pilar importantíssim que és la indústria. Abans se desaprofitava i s'anava un urbanisme desmesurat que ens ha dut a tots, que ja ho sabem, i deixant de costat a la indústria. La indústria és el pilar fonamental de Ribarroja. 810 o 815 empreses, bueno, no ho equiparé més, 10 empreses en els polígons en plena crisi que estan produint. Això és un tesor tremendo. I els tenim ahir baix, al sud, perquè la gent ho entenga, l'Oliberal, Macià Baló, Pollo, tot això ens polígon al sud. I ara tenim 810 empreses funcionant. Per tant, primer valor fonamental, el sector empresarial, que pot ser importantíssim per al futur
Com? Pues contractant a gent. Per tant, donant economia per a que visqui millor. Uno. Els recursos naturals, insistim en el nostre riu, les nostres muntanyes, la nostra horta, el nostre secà, són els recursos que tenim, els nostres covets, els arxius, la cova del Colón, són els recursos naturals nostres. No? Això és un valor tremendo i ho van a veure. Un valor en dos sentits. Primera, per produir diners en economia a través del turisme i un valor importantíssim per a que vivim així, que vivim, visquem millor. Per què? Perquè respirem millor, perquè tenim més jocs, és un valor fonamental. I un altre, que és el tercer, que seria una zona residencial, o sigui, potencialment residencial. Què significa residencial? Significa que molts veïns del nostre entorn volen viure en Ribarroja perquè volen tindre una caseta, un xalet, un puesto residencial que poden viure. Nosaltres tenim dues coses molt importants per treballar en compromís polític absolut. El primer és que el metro arribi a Cascolà, al centre de Cascolà, en la primera fase, després subterrània passa cap a Vilamarxant. I és que parar per la Sabadell. Per tant, hi ha un objectiu número 1 d'aquest equip de govern. I és que el metro tinguem i que la conselleria corresponent, que és de Maria José, la consellera, la conec, pues, articula tot un procés perquè això sigui una realitat. I ahir han parlat amb el subsecretari per a dir-li que és importantíssim i que això ho ha de fer sí o sí. Vamos, no seria tot el poble de Nadal. És molt important. I després l'àmbit també de la salut, que està també una companya del partit, que és la consellera, el Carme Montón, i que volem un centre de salut nou. Volem un centre de salut nou i adequat a un poble de 22.000 habitants. També estem pendents d'una visita, però ja hem parlat amb Miquel Soler, que és secretari autonòmic, per avaluar algunes qüestions que estan pendents en l'àmbit educatiu, reformes dels Cervantes, que està caient-se de finestres, per les altes, en definitiva, donar-li marxa a tot el sector de l'educació pública, que té un poquet deficitari a Ribarroja i que hi ha que millorar-lo moltíssim. I així, a més, tenim una veïna de lujo, perquè sabeu que Mònica Oltra és veïna del nostre poble i jo li dic, estem esperant que efectivament Mònica, que ho farà segur, és companya de compromís, pues, que faci un esforç perquè aquelles reivindicacions històriques de Ribarroja s'acaben. Per exemple, hem d'acabar el desdoblament de carril fins al bypass, el que no s'ha acabat aquesta obra, acaba la rotonda que vas a, diríem, a la Llobatera o als Pous i que queda el tram més important, que és d'ahir, al bypass. Això és, vamos, per nosaltres, irrenunciable. Com abans ha dit el metro, el tema de Sant Esau. Jo estic convençut que, com Mònica Oltra diu en el Lliri Groc, diu el propet, el riu, els Pous de Martí, perquè la gent entenga, que estigui una mà perquè això sigui també tota una realitat. Encara que això ha començat la Diputació, però jo penso que la conselleria també pot ajudar. I tenim un tema molt important, també no volia deixar-ho, que vull que els veïns sàpiguen, que és el tema de Porxina. La Porxina és una sentència molt fonamental del Tribunal Suprem, demoledora, contra el Pai de Porxina. Però no contra el Pai de Porxina, perquè ell no treballarà el Suprem si es vol el Pai o no, sinó que diu que s'ha fet mal. S'ha fet mal. Quan s'ha fet mal, el Pai, després de 10 anys, ha anat a terra. És nulo, no existeix res. Clar, compte que ens han pagat 21 milions d'euros. Així, a l'Ajuntament. 21 milions que s'havien gastat. I que tots ens diuen, les notícies que ens venen, és que segurament que hi haurà demandes contra l'Ajuntament per part del València, perquè vol recuperar aquests 21 milions d'euros. Per tant, tenim un risc de 20 milions d'euros. A veure què passa, i nosaltres hem de defensar-lo fins a l'últim cèntim. Hem pagat un euro en tant i quan és que una sentència firme hi ha un juzgat que ens obliga i que sigui firme. Però tenim aquest risc i és preocupant. Algunes coses més. Tenim en risc en aquest moment 10 milions d'euros més. Però bé, són situacions heredades que les tenim ell i nosaltres fem càrrec. Nosaltres el que té heredat és nostre. Nosaltres no diem que és culpa de ningú. El que està heredat és que ara som nosaltres, hem de solucionar nosaltres i ho solucionarem. Però també vull que siguin conscients dels veïns i veïnes que tenim una situació complexa de risc de molts milions d'euros. Entre jo no n'hi ha 26 milions en caixa, que ho dien, n'hi ha 3 milions i mig en caixa, però de risc ja en teníem d'una part 10 milions d'euros enxuïts i algunes coses ja quasi firmes, de xulats, i el de València. Però bé, anem a veure si anem resolent-ho a poc,
i treballar. Val? Per tant, jo per a concloure, no sé, aquesta posició, volia que tothom almenys tinguera un balanç, diríem, dels primers 20 i pico dies de tot el bo i de dormir. Però nosaltres estem convençuts que l'Ajuntament, on estem i les capacitats que tenim, ho haurem a solucionar tot. També tinc que dir que bueno, estem parlant de 12 grups polítics. El Partit Popular està, no sé, en Esquerra Unida, en Compromís, que és un soci de govern, en Riba Roja Pot, que no està en govern, i en Ciutadans. I almenys pues, les converses pues, són educades, com té que ser, i espero que aquesta legislatura pues, sigui la mateixa tot, i això vull dir que la partida està oberta per el que vulguin, i que parlant s'entén la gent. Jo crec que tots s'hi posen d'acord en que el millor per a Riba Roja està per damunt dels partits. Si hi ha alguna cosa per Riba Roja, està per damunt de tots els partits. Per tant, no hi ha que fer partidisme en això. I en això l'alcaldia té les mans obertes per tot el món. Les festes de l'Ajuntament de Riba-roja de Túria han començat. Ho varen fer el passat dissabte 1 d'agost des del Castell amb el pregó de les festes. Varen tindre com a pregonera a Mònica Oltra, vicepresidenta de la Generalitat Valenciana. Després de presentar als seus dos nous capitans Moro i Cristià, ja podem dir que les festes de Moros i Cristians han iniciat. Esta nit donaran inici les festes de Moros i Cristians amb el pregó de les festes. La encarregada serà Mònica Oltra en fer l'inici d'aquestes festes de Riba-roja de Túria. I al meu costat tinc a Miquel Castilla, regidor de festes. Bueno, Miquel, contamos, tot un honor, no?, recibir a la vicepresidenta de la Generalitat. Pues sí, sí, tot un honor recibir a la presidenta per a iniciar aquestes festes de Moros i Cristians, perquè, clar, són 10 anys més o menys de Moros i Cristians, però tindre un personatge d'esta envergadura, pues jo crec que li dona un, en fin, una garantia, una cosa de poderío que dius, bueno, bueno, fins ara no hem tingut una cosa així. És el gràcia de tindre una vicepresidenta propera de casa i que és molt pròxima, tot s'ha de dir, és molt pròxima, li ho vàrem comentar, ella en seguida va agarrar la batuta i digué, pues sí, jo estaré. I així la tenim, esta nit la tindrem fent el pregó de festes, de festes de Moros i Cristians i arrencant, com ja se veu, les festes de la Mare Déu d'Agost. I ara té connexió en Riba-roja, no? Exactament, ella, la seva connexió és que és una veïna de Riba-roja, porta els seus fills a Riba-roja, són escolars de Riba-roja i, en fi, una part de la seva vida privada la desenvolupa al nostre poble. Bueno, Miquel, com penses que va ser esta nit del pregó de les festes de Moros i Cristians? Bueno, jo penso que va ser una nit molt especial, no solament perquè Mònica Oltra va estar així fent el pregó i tal, no solament per este marc tan envejable que tenim del castell, no? Sinó perquè la gent de l'Associació de Moros i Cristians se ho ha estudiat tot molt bé per a que és aquesta nit perfecte, per a que després les embaixades i al final la desfilada estiga, vamos, l'experiència acumulada i les ganes de fer coses noves ahir juntes puguen donar un resultat molt bé. Jo crec que va eixir molt bé. Un missatge que es donaries a tota l'associació, a tots els membres que formen part d'aquesta associació, per a que passin unes festes inolvidables? Bueno, pues sí, jo sé que el treball d'una associació de Moros i Cristians no acaba en la desfilada, en el pregó, en les embaixades. Això és el remat de tot un treball. Jo crec que s'han fet, porten tot un any treballant per aconseguir que aquestes festes lluïsquen com deuen de lluir, que el poble les visca. Jo el que els dic a ells és que el poble ho viurà i estarà satisfet del treball que han fet i que ells ho valoren perquè el poble estarà al seu costat i viurà unes festes molt bones. Bueno, Miquel, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Anem a donar començament un any més a l'acte del pregó de la festa de Moros i Cristians 2015. Crec que tot el món coneixerà la persona que avui ens fa l'honor de ser la nostra pregonera. Tan sols amb tres paraules podríem definir-la. Dona treballadora, lluitadora i amb un cor molt gran. I a més, veïna de Riba-roja. Per tant, preguem la presència a l'escenari
Tena Mónica, Oltra i Jarque. Un aplaudiment. Esta nit tenim una convidada especial, que és la pregonera dels Moros i Cristians de Riba-roja de Túria. Mónica Oltra, amb tots nosaltres, contamos com te va vindre això de ser pregonera. Bueno, pues la veritat és que no m'ho esperava, però des de luego és un gran honor, perquè nosaltres ja, la nostra família ja fa un temps que vivim així a Riba-roja, ja ens considerem del poble, i que, bueno, m'haig vingut esta proposta de ser pregonera dels homes i dones de Riba-roja que fan la festa esta de Moros i Cristians, pues per a mi és un honor i, per tant, bueno, la responsabilitat també que suposa avui quedar bé davant dels festers i festeres. No? Bueno, estaràs acostumbrada a comunicar i a estar davant del públic, però alguna vegada com a pregonera ho has fet? Vaig fer una vegada de mantenidora en una falla, però de pregonera encara no ho he fet. Així és que avui és la primera volta, la veritat és que la veu la tinc així un poquet cascar, perquè, bueno, duguem poc de temps en el govern, duguem un mes i duguem molta tralla, però vaig allò, espero estar a l'alçada de la responsabilitat que m'han donat. Com ja has dit, sí que tens un punt d'unió en este poble de Riba-roja, però en quina línia va anar destacat el teu pregó, el teu discurs? Bueno, sobretot en el que suposa la festa, no? Jo crec que la festa és aquest moment on el poble s'agermana, on el poble decideix oblidar les penes, on el poble decideix compartir l'alegria, siga la vida que tinga cadascú, i compartir un moment on ballem, ens divertim, eixim a desfilar, ens vestim amb les trajes tradicionals i sobretot ho passem bé i ens relacionem entre nosaltres, no? Perquè tot en la vida no pot ser només treballar o anar a l'escola o tindre obligacions, sinó que també la vida ha de tindre aquesta festa, aquest somriure, aquesta alegria que és pròpia dels sers humans. Llavors jo vull destacar aquesta part i com la festa ens agermana a tots i a totes, independentment de lo que pensem, de lo que sentim, de la manera de ser de cadascú, la festa ens agermana. I perquè en un moment també tan difícil, on molta gent ho està passant malament, perquè tenim una situació econòmica i política molt difícil, jo penso que mentre tinguem el somriure, tinguem la festa, la risa, l'alegria, no estarem vençuts. I això sempre és esperançador. No? Te veurem la setmana que ve per el nostre poble, per els carrers de l'Avinguda o així en el castell on se faran les envaixades i les entrades? Pues si no passa res, sí, perquè justet la setmana que ve vaig agarrar-me uns dies, aquests pocs dies de descans que anem a tindre els membres del govern, que ens hem donat molt poc de marge, però bueno, aquesta setmaneta hi ha algo que anem a tindre, m'agradaria poder disfrutar-la així, veient les festes. Sí. Molt bé, bueno, ja que te teníem així, hi ha que aprofitar, contamos què t'ha paregut aquest canvi de govern, el nou pacte que es va fer així en Riba-roja. Bueno, jo la veritat és que estic molt contenta perquè este nou govern en Riba-roja és com el nou govern de la Generalitat, respon a aquest canvi polític que hem també pactat en aquest acord del Botànic, que és un acord polític que diu primer rescatem persones, front a la política que rescata bancs, netegem les institucions de corrupció i que tornen els diners a aquells que ens han desviat els diners públics, posem l'educació, la sanitat, les ajudes a la dependència, el medi ambient en primer lloc, tot el que són els serveis públics, no? Transformem l'economia perquè l'economia estigui al servei de la vida i no la vida al servei de l'economia, perquè això és el que està passant ara, no? Que quasi que ens deixem la vida per a que uns quants puguen acumular molt, nosaltres que diguem, no, l'economia ha de servir a la vida, a millorar-nos la vida per a poder ser feliços. I tot això és un poc el que també este nou govern en Riba-roja representa, no? El posar en el centre de les polítiques a les persones i, per tant, posar en el centre la felicitat de les persones. Si a Riba-roja donem avui l'inici de les festes d'agost, veritat que tants pobles al nostre territori tenen les festes en agost, que comença amb este sopar de germanor, des d'on l'associació fa una crida a tot el poble per a participar i disfrutar de les nostres festes. L'Associació de Moros i Cristians de Riba-roja ja fa 15 anys que s'ha incorporat a les nostres tradicions i ha enriquit les nostres festes. Pues tinc que dir, a més, que ma mare, que és paternera,
paternera d'adopció també, però jo també me sent que encara un poquet paternera. Allí també fem moros i cristians, el meu germà també és moro. Vos tinc que confessar, comparsers i comparseres, que jo tinc certa debilitat per als moros, que me perdonen els cristians. Tinc certa debilitat perquè crec que és una heroïcitat que aquells que saben que van a perdre la batalla tots els anys, amb el mateix ànim, amb el mateix esperit, amb ixe mateix alegria i il·lusió, s'enfronten a veure si en guanyo guanya, sabent que no van a guanyar mai. I per això tinc debilitat, perquè sabeu que a mi sempre me poden les parts més vulnerables. I en este cas, a banda de lluïdores, xiques, sou la part més vulnerable d'esta batalla que sabem tots qui la guanya. De totes maneres, també, sempre enhorabona a la victòria dels cristians, que ens ha fet el poble que som, no? I per això les associacions, com les de moros i cristians, pues, són com l'ADN, no? Dels nostres pobles, perquè sense ells no entendríem. Són l'estructura sobre les quals les tradicions es mantenen, s'impulsen, es modernitzen per a fer-les més vives, més integradores. Molta gent que ve de fora se pot integrar en el nostre territori a través de la festa i també li podem ensenyar als nostres fills per què som com som, per què parlem com parlem, per què tenim la cultura que tenim, per què vestim com vestim. I com sabeu, tinc l'honor, a més de ser la vicepresidenta del govern valencià, a banda de tots els títols que m'han posat, i a més de ser, com això, la consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Per això jo reivindico la festa com aquesta manera de poder integrar a les persones, perquè sempre és més fàcil integrar a través del somriure, de la risa, del goig, de l'alegria. I no és casualitat, amb això vull demostrar quines són les prioritats per a mi en aquesta nova etapa, les persones, totes les persones, la igualtat, les dones, les persones majors, els xiquets i xiquetes, l'adolescència, que tant tenen que veure també en la nostra festa. Volem una vida plena per a les persones amb diversitat funcional, les persones que tenen alguna discapacitat. Volem transformar la societat en una més amable, més inclusiva, on tot el món puguem cabre i on les diferències no siguin importants, sinó que ens facin simplement més rics. I les festes han entès això sempre molt bé. I on el respecte a les cultures, a les creences, als costums o a la manera d'estimar de cadascú siga la força de la societat. I això també ho expliquen molt bé les festes. Però, en fi, volem que tot això se traduïsca en la vida quotidiana i són les festes com aquestes i les associacions com la vostra que fan possible tot això, normalitzant, acceptant, incloent les diferències, adaptant-nos als nous temps, fent de les nostres festes i tradicions espais on ens trobem, espais de cultura, espais de risa, de festa al carrer, espais on ens mirem als ulls, espais on, en definitiva, tots som persones i ningú és diferent a un altre. Sou una mostra de posar en valor moltes d'aquestes polítiques d'inclusió que nosaltres volem dur endavant. Haveu arrelat una festa que ve des del sud cap a les nostres comarques, posant en valor la història del Regne de València i del nostre poble. Heu documentat els fets de Riba-roja, de l'arribada dels cristians, aportant cultura local. I al mateix temps vos heu sabut adaptar amb naturalitat al moment present. I encara que enguany tenim dos capitans, sé que en altres moltes ocasions també les dones han tingut eixe honor. I això m'encanta, que també n'hi hagi capitanes, que també sabem capitanitzar les dones. I a més sou exemple de convivència compartint el mateix local les dues comparses. Això també és bonico, que no n'hi hagi rivalitats entre les comparses. Per tot això, per a mi és un orgull formar part d'este poble, que mos hagueu acollit també a mi i a la meva família, a Lluís i als nostres dos fills. I que les festes que avui comencem, vull fer una crida a tota la ciutadania, als homes i dones de Riba-roja, a tot el poble, a participar i a conèixer aquest esforç col·lectiu que feu, els comparsers i comparseres, que feu des de l'associació per a fer poble, per a ser un poble alegre i combatiu. Moltíssimes gràcies, que ho passeu molt bé i que ningú mai ens esborre el somriure de la cara. Moltes gràcies.
Bé, com heu dit, ha sigut un pregó que ha estat a l'altura meravellosa. Continuem i preguem la presència sí, del senyor alcalde Robert Raga. Esta nit tampoc podia faltar l'alcalde de Ribarroja de Túria, Robert Raga, per a donar el punt d'eixida a les festes de moros i cristians. Bueno, Robert, una nit suposo que anem a passar inolvidable, no? En una pregonera també de categoria i amb tots els membres d'esta associació. Sí, bueno, jo crec que comencem les festes del poble, són les festes dels moros, però arranquen en les festes de la Mare de Déu d'Agost, que són les festes que organitza l'Ajuntament, i realment pues, estem fent un esforç important per a que les festes del nostre poble, que és una part lúdica molt important pel veïnat nostre, pues, que vagin cap avant. En aquest cas venim al pregó i tenim una pregonera especial, també Miquel Castillo, que és el regidor de festes, i ho fem en un entorn meravellós, que és el nostre castell, i per tant ve Mònica Oltra, que és veïna nostra i vicepresidenta del govern, crec que vindrà un poc més tard. I bueno, en primer lloc, pues, agrair el treball de tota la gent que està fent possible que bueno, avui que tenim un dia un poc millor, no fa tanta calor, i en aquest escenari magnífic, pues, aquella gent que ha fet possible que tot estigui en ordre, treballadors, els festers, protocol, i bueno, pues, a tots els que esteu fent possible que la gent també ens veja i que sàpiga què fa els seus representants polítics i que se fan festes. Per tant, un dia molt oportú i molt meravellós. Què diries també a tot el veïnat també i a tots els membres de l'associació que disfrutaran d'aquestes festes? Quin missatge donaries? Bueno, jo crec que en la vida tenim molts problemes reals. Jo crec que les festes és una part que et deixa evadir els teus problemes i també està bé. Per tant, l'Ajuntament el que fa és recolzar aquestes festes perquè tot el món pugui disfrutar-les, gaudir d'elles. I jo crec que realment, més enllà dels problemes que quan t'has de deixar-te un rato en casa, pues vindré a disfrutar, tenim orquestes, tenim baix, tenim moros, tenim baixades, tenim entrar, en fi, en l'avinguda, que serà espectacular, com sempre. En definitiva, el conjunt de les festes que hem organitzat, tenim castells pels xiquets, pels més menuts, pues, bueno, pues són d'un pressupost molt reduït, però que intentem que se ho passi molt bé. I per cert, no volia deixar-me el dia 14 el de l'spinning, que fem un dia molt important d'esports per la nit. L'spinning és això que fan en bicicleta, per la gent que no ho sàpia, estàtica, que té els monitors, que posen música, i a la mateixa vegada fem paelles i després n'hi ha discoteca. Ho fem al CIG, a la fàbrica de la Pols, a l'Esplanada, i bueno, també convido tot el poble que participi i que se ho passi bé. Vull que agrair, com no, la presència de, diria, de la nostra veïna, perquè són la millor, de la veïna Mònica, que viu a Espous. Espous és una organització xicoteta, molt de barri, que està, pel que no ho sàpia, anant cap a Manises a l'esquerra. Espous està al costat de València la Vella. En València la Vella n'hi hagué un assentament romà. Perquè nosaltres som un poble d'Àuia, tenim el riu Túria. Ella viu al costat de Túria, quasi de Túria li banyes a casa, al costat d'ell. Per tant, som un poble de l'Àuia i també hem sigut un poble de la solidaritat històrica. I en aquest sentit, jo crec que el marc és meravellós. Estem bueno, pues, conjuntament en aquest espai on passaren romans, àrabs i molta gent, recuperat, comprat fa molts anys, recuperat ara, i que crec que és un marc idòneo per començar i per escoltar el preu que hem escoltat i es començar les festes d'agost. Nosaltres, que sempre s'equivoquem perquè venim de nou, ens costa molt fer les coses, per tant, demanaré disculpes abans, perquè segurament algú s'equivocarà en les festes, però anem a fer-ho de cor perquè s'ho passen bé tots els veïns. I a partir d'ahir, tinc que dir-los, per acabar ja, que estic encantat d'estar així, diríem quasi que emocionat d'estar així en tan bona companyia, i sols dir que si ho passen bé, ens acompanyen tots els regidors de Ribarroja, quasi tots, i vull que saludar-los també especialment, que està Paco, Diputadano, està gent del Partit Popular, gent del Partit Socialista, de Compromís, d'Esquerra Unida, en fi, quasi tots estan per així, i estan al costat del seu poble. I per tant, acabar dient-los que moltes gràcies per estar així, que s'ho passen molt bé, que sé que tinguin un somriure i que siguin molt feliços. Nosaltres intentarem que siguin un poc més feliços ajudant-los. Moltes gràcies a tots i ànim. Com és costum als pregoners del Socarrat, perquè tinga un record de l'associació. I també li anem a entregar este ram de flors.
Tindrem el senyor concejal de festes, Miquel Castillo, que vol també dirigir-nos unes paraules. Un aplaudiment. Un any més ha arribat aquest mes tan especial. El nostre poble va celebrar les seues festes. Unes festes que fugen enguany dels grans espectacles i que busquen posar en valor el millor del nostre poble, tant el de Ribarrotxa com el valencià. Us convide a viure-les. Unes festes cuinades amb sabors coneguts com aquests moros i cristians, mascletades, castells de focs artificials, la pólvora que no ens falte, futbol, campionat de tir i arrossegament, musicals i música rock. Però també s'han inclòs en esta cuinada alguns ingredients nous. Un correfoc amb pólvora, pólvora, traca, com no. I una màster de ciclo per als més agosarats. A més, enguany també, comptant amb la inestimable complicitat de les falles, anem a encetar un programa que hem denominat La Festa als Barris, que comença amb una nit folk, continua amb una nit d'albaes falleres en la que recorrerem des de la Casa de la Fallera Major del poble, casal per casal, cantant els presidents, presidents majors infantils, falleres majors infantils, les virtuts d'aquestes persones i un espectacle posterior per acabar. Amb una festa infantil, també una segona nit folk per acabar tot el programa de la Festa als Barris en col·laboració amb les falles. Les falles enguany han estat ahir donant calor. Poble de Ribarrotxa, que la festa us acompanyi, que aquest pregó no solament inicia la festa de monos i cristians, sinó tot el programa i que el gaudiu sense reserves. Des de l'Ajuntament us convidem a viure-les intensament. Gràcies a tots i a totes per estar ací i disfruteu-les. Al meu costat tinc dos dels protagonistes d'esta nit. Se trata del capità Cristià Vicent i de la seva favorita Isabel. Bueno, Vicent, contamos per què enguany vosaltres, capità Cristià i la favorita. Tenia intenció i ganes de ser-ho ja temps enrere i per fi enguany, que no hi ha tampoc massa cua com per fer-ho, pues m'ha presentat i m'han agarrat. I així estem, a intentar fer-ho bé. Qui ha elegit la favorita, tu? La favorita és que ja ve de donar del lote, no? Del pack, que se diu ara, que és la meva dona. Bueno, tot un honor, suposo, no? Estar acompanyant-lo, no? Desde luego. Jo estic molt contenta de ser la seva favorita. Así, claro, en este moment i en estos puestos que estem, però a més que és que jo soc quasi, me sent molt ribarrotxera, perquè jo vinc molts anys així, a Ribarrotxa, i l'ha inculcat ell el vindre i el participar en moltes coses de les festes. Això vos anava a dir, no? Que quina connexió teniu entre els moros i cristians? Ah, en els moros. En els moros, la meva neboda, que és Imma, i el meu nebot, que és Paquito, d'ahí ve un poquet el contacte en el que són els moros. El contacte en Ribarrotxa és una altra història, més llarga i molt antiga. És el meu desig i el de la resta dels meus companys que participeu dels actes que hem preparat per a vosaltres i per a l'ocasió, i que disfruteu d'aquesta festa tan atractiva com colorista i tradicional. Soc valencià i quasi ribarrotxenc, pues més de la meitat de la meva vida ha passat així. I per aquest motiu, i per la meva forma de ser i de fer les coses, vaig a intentar no defraudar-vos ni a vosaltres ni a la festa. Moltes gràcies. Visca Ribarrotxa! Visca la Verge de l'Assumpció i visca l'associació. I ara tenim a la part contrària es tracta del capità Moro, Manolo, i de la seva favorita, Mari. Al meu costat els tenim i es van a contar a veure esta nit com se va desenvolupar. Pues no sé com se va desenvolupar perquè nosaltres això no està de nou. Diu de nou, això, no? De nou, perquè sí. Perquè nosaltres no som d'ací, perquè ens ficarem un embolic els amics. I guai, te fica't el capità Moro, pues entonces, capità Moro. I esperem que el caso sigui un acte que estigui bé i també passar el millor possible totes les festes. Però un embolic bonico, no? Sí, per supost, sí. Molt bé, molta agraïda que mos hagin invitat i mos hagin ficat en esta festa.
Què vos han dit que teniu que fer? Teniu que anunciar a tots les festes? Teniu també que desfilar? Sí, també tenim que desfilar. El dissabte que ve desfilarem. I bé, el divendres l'hem baixat. I avui, pues, també, en tots vosaltres, pues, estar tots junts. Pues todavía no me lo creo, lo que todo comenzó como una broma. Cuando me dijeron, Manolo, tú, el Capitán Mol. Para este año, 2015. Fue tan gran la sorpresa que para mí no me daba crédito. Pero el tiempo pasa y lo bueno, dicho y vuela. Aquí estoy todavía sin creérmelo delante de todos vosotros. Recuerdo que fue bailando, sí, bailando. Se acercaron a mí, aprovecharon el momento y al estar en fiestas y contentillo. No supe decir que no. Y le digo que de dónde me he metido yo. Que luego me arrepentí. Y la responsabilidad que este cargo conlleva, al saber que si voy a estar con todos los compañeros, el cariño y la fuerza de mi mujer Cari, y mi gran amigo Vicente y la favorita Mari, arropado por el calor de la gente cuando acudo a los actos de la fiesta, harán que me sienta orgulloso, también que siento algo especial dentro de mi corazón. Quiero invitaros a que disfrutéis de esta fiesta con todos nosotros, que un año más insistáis el olor, el calor y la música, la alegría que en estos días van a invadir las calles de la población. ¡Viva la fiesta de Morros Cristianos! ¡Viva Ribarrocha! Despedim la vicepresidenta Mònica Oltra, agraïm la seva col·laboració i desitjant que se'n vagi amb un bon record i invitant-la a gaudir amb nosaltres dels actes que en estos dies faran que Ribarrocha es vista de festa. Adeu a tots i molta bona nit. Bé, doncs fins així el programa d'esta nit, espero que l'hagin disfrutat. Nosaltres només ens toca recordar-los que, com ja estem anunciant, les festes de Moros i Cristians han donat inici, com també les festes de l'Ajuntament. Recordar-los que el divendres tindrà lloc les ambaixades de Moros i Cristians des del castell de Ribarrocha del Túria i el dissabte es realitzarà l'entrada moro i cristiana per l'Avinguda de la Pau. Ara sí, molt bona nit a tots que disfruten de les festes que organitza l'Ajuntament de Ribarrocha del Túria. Molt bona nit.